Ada Parellada del restaurant Semproniana de Barcelona. En el seu directe de Cròniques Carnívores parla de la cuina de consum mínim. Us presento CCM Cuina Sostenible. Un sistema, que no és una olla, és un sistema de cocció lenta absolutament màgic. És a dir, és un edredon per les olles. Llavors, arrenques el bull del que tu vulguis, poses a dins l'edredon, ho tapes i a baixa cocció s'acaba de coure amb la calor residual. Estalvi energètic 100 per 1000. Temps de cocció lenta per als aliments. Una meravella. Una meravella. Ho he dit perquè ho crec, El que passa que no ho penjo gaire en els vídeos perquè és un sistema de cocció que em costa una mica d'explicar en els vídeos. Però sí que l'he fet servir moltes vegades, Molt bona pinta. Doncs molt bé. Doncs ja hem acabat, Cuina per calor retinguda, la forma més sostenible de cuinar. Recomanada per l'Ada Parellada.